Això era impensable, però amb la gent que tenia al costat tampoc ho era tant. S'ha treballat moltíssim durant 9 o 10 mesos, ha estat un esforç important, però quan ho has pogut culminar, quan l'has pogut presentar, un llibre amb les característiques de el que és musicalment de tota la nostra vall, has de pensar que és una història, una impremta que hem deixat per la nostra vall, o sigui, pel futur de la nostra vall. Com diu el llibre, que és fruits i llavors, ja veieu que el present és els fruits que ja venen de l'any 1900, que hi havia les dues corals a Camprodon. Aleshores, nosaltres hem agafat aquest fruit i ara tenim les llavors, que són la coral petita, que és la coral Brins. I es recordaran de nosaltres, de dir, mira, quin patrimoni ens varen deixar. És el que ens sentim més orgullosos i més cofois de dir que no ho veurem, però a vegades, encara que no es vegi, queda allò de dir, sé que diran, i sé que diran, quina bona feina varen fer els de la coral Camprodon. Home, jo avui com a alcalde de Camprodon ja haig de dir que sóc una persona molt satisfeta de que la coral avui amb aquest acte, la presentació del llibre, però a més el preàmbul del que serà tota l'activitat del 2013 en honor del seu aniversari de la creació. I per tant, jo crec que avui que hem tingut la presentació del llibre, que si analitzem el llibre per si mateix és un gran treball i un resultat esplèndid, però si analitzem la feina que hi ha al darrere de recopilació de dades, de fotos, per tant hi ha molta feina al darrere que jo no em resta res més que felicitar a la coral. La coral que hagi durat tants anys vol dir que la feina i la tasca que han dut a terme durant aquests 150 anys ha estat una feina de perseverància i de constància amb el seu saber fer. Les parts d'aquest llibre realment expliquen molt bé la trajectòria d'aquesta coral. Jo els felicito de veritat perquè la música a la vall de Camprodon i a Camprodon realment queden reflexades en aquest llibre.